Mariano Curto serà el nou president del Tortosa, després que el passat divendres 25 de maig es retirés l'altra candidatura encapçalada per Víctor Abellà. Curto esdevindrà el màxim dirigent del club roig i blanc. Abellà es va presentar fa dues setmanes i pareixia l'única opció, fins que la setmana passada Mariano Curto va fer un pas endavant per ser també candidat a la presidència. El nou president assegura que afronta il·lusionat aquesta etapa i ha detallat que era un moment clau per al club per tal de planificar la pròxima temporada. També vol crear un projecte en el qual el futbol base estigui ben present en el primer equip. El recorregut, si tot va bé, és a mig plaç. Jo penso que començant des de la base i començant des d'un equip, diríem, on hi hagi la disciplina, on hi hagi la rigorositat, on hi hagi, en fi, l'acompanyament que han de fer la Junta als equips, sobretot el primer equip i el futbol base també, doncs hem d'aconseguir entre tots que en resulti el menys car possible, aprofitant tots els jugadors de la cantera que poguéssim aprofitar per al primer equip. És un objectiu per a mi fonamental. Queda per decidir qui serà el nou entrenador. Ja va decidir l'opció de l'altra candidatura i el nou president apunta que negociarà totes les opcions. A la pròxima assemblea s'esclarirà el pressupost de la temporada 2018-2019, que patirà una rebaixa important, quedant en 160.000 euros per al primer equip i el futbol base.